Bé, molt bona tarda de nou. És fantàstic això, que vas a parlar i funciona tot i se't sent i tal. Molt bona tarda de nou, us emplacem a començar amb el primer d'aquests debats. Un dels àmbits d'aquests 16 que us dèiem, Museu Nòmada, Espai de les Pantalles, Espai Gastronòmic, esperem que la gent que encara està a l'Espai Gastronòmic vingui cap aquí i s'apunti en aquesta zona de debats, de presentacions, tallers infantils, mostra de productes festers, en fi, moltíssimes coses, les teniu totes al programa, a la pàgina web. Hem volgut començar en aquest debat inaugural i dedicar-lo, us ho comentava abans, aquest vincle tan necessari que els agents i els qui viuen i fan i fem, en alguns casos ho hem fet la cultura popular, creiem tan important, que és com explicar-nos com arribem als mitjans i com arribem en definitiva gràcies als mitjans a la gent, com fem créixer entre tots també el nostre sector. I avui hem volgut doncs convidar a gent que treballa, especialistes del món de la cultura i els mitjans de la comunicació, que treballen amb la informació, que l'elaboren, no sé si dir-ne que d'alguna manera la manipulen en el sentit artesanal del terme, no? Que la treballen, no? És a dir, doncs, en fi, posem-ho sobre la taula, però en aquest sentit artesanal, diguem que algunes vegades amb alguns doncs, que treballen amb les mans fan servir, sigui com sigui, quin és el paper o el rol, en aquest cas, que vosaltres exerciu, també el paper de prescripció, quines són les plataformes, en fi, durant una hora intentarem desgranar aquestes qüestions i ho fem, presento doncs, les persones que m'acompanyen, començo per en Jordi Bordes, el coneixeu i el seguiu, el llegiu, en aquest cas en el diari El Punt Avui. A més també amb ell ens agradaria tractar aquests nous formats que donen també oportunitats i obren un món nou a l'àmbit de la cultura popular, com és aquesta plataforma que es diu Recomana. També naturalment la Gemma Ruiz, que la coneixeu tots també molt bé, amb les seves cròniques culturals que doncs, tenen un segell propi i que ens expliquen d'una manera molt determinada allò que passa, les arts escèniques, la literatura, en fi, la seguim a través de Televisió de Catalunya, moltes gràcies per ser aquí. La Violeta Gomà, jo no sé si encara queda algú que no sap què és l'ACN durant aquests dies, l'Agència Catalana de Notícies, ella és la cap de cultura i estem molt contents que hagi volgut doncs respondre a aquesta invitació, perquè el paper de les agències és importantíssim i ell ens explicarà una mica doncs, això, com treballa la informació, on arriba, amb quin esperit, amb quina voluntat, doncs, en aquest cas específicament l'àmbit d'informació cultural i com aplicar-ho, com traslladar-ho a l'àmbit de la cultura popular. I per últim, però no en darrer terme, en Bernat Puigtovella, que és l'editor, editor de Núvol, que és aquesta plataforma, ell mateix ens la presentarà, la podrem veure també quan faci la seva intervenció, que ha agafat molt pes en els darrers temps i que doncs, ens dona unes noves oportunitats, noves eines per explicar-nos a temps pràcticament real també les seves cròniques, el seguiment, ens ho explicarà el Bernat en el seu torn. I també hem volgut convidar a dos agents de sector, a dos sectors importants dins de la cultura popular que es relacionen d'una manera específica amb els mitjans i a més aconseguint també doncs, resultats molt vàlids, com ho fan, què n'esperen, què en volen, com s'hi adrecen. En aquest cas doncs, hem convidat Salvador Casals en representació, ja ho saben, de la Federació Catalana d'Ateneus i també en Josep Maria Cortés, de la coordinadora de Castellers de Catalunya. Moltes gràcies a tots per tant per ser avui aquí. Jo ja callo i dono i cedeixo la paraula, en aquest cas a Jordi Bordes, perquè ens expliqui una mica això. Com elaboreu, com treballes, què, en fi, des d'aquesta perspectiva? Com que quan m'han presentat han parlat de dues coses, jo crec que primer anem per lo, diríem, més convencional, que és el que suposo que d'entrada us interessa més, que és dir com accedim als mitjans, què és el que fa cada mitjà. Una mica aquí hem de fer examen de consciència, de dir què està fent el nostre mitjà, si això és suficient o no és suficient. Per vosaltres segur que no. Per nosaltres doncs, en quedem en alguns moments gratament sorpresos, en altres doncs, diem no, fins aquí s'arriba. I primer vull començar amb aquesta exposició explicant què és el que fa El Punt Avui, que jo crec que no és que tingui ganes de vendre el diari, però penso que sí que està bé que se sàpiga, perquè moltes vegades ja estem acostumats a venir a debats d'aquests i que ens caigui a sobre allò de és que vosaltres no feu res pel nostre sector per tal. I ja una mica ens posem en defensa. No. No. Però bé, amb carinyo. Primer de tot, El Punt Avui té una tradició molt local i des d'aquest punt de vista
tota la informació de cultura popular s'adreça des de es treballa sobretot des de les redaccions locals. Això es fa conscient que hi haurà molta més possibilitat que hi hagi aquesta informació, que hi hagi més espai per a aquesta informació que no si ho tractem a les planes de cultura i espectacles. Per tant, nosaltres, com a cultura i espectacles, tota aquesta informació la tenim derivada i no la toquem. Quina és l'excepció? És el festival a la Fira Mediterrània, perquè es considera un festival estratègic, perquè hi ha tot un valor de cultura que, de la mateixa manera que aquest el cap de setmana passat hi havia el Cidi Larbi Cercau i el Mercat de les Flors amb una mixtura de danses tradicionals, des del flamenc, des de, ara no recordo, o el Hofe Schechter, que estarà a final de mes, amb tota la dansa tradicional jueva, com la transforma en la dansa contemporània, doncs de la mateixa manera que això ho veiem, ho podem veure al Mercat de les Flors, doncs a Fira Mediterrània també en fan accions, com per exemple ajunten Kulbik amb la Copla Sant Jordi, o la Sònia Gómez, que és ballarina contemporània, feien una coreografia amb Jota, no? Que aquí entenem que això sí, és cultura, o és, en tot cas és una tendència cultural d'aquestes mixtures, d'aquestes disciplines, i des d'aquí sí que ho podem cobrir, i és el que procurem seguir a la secció de cultura i espectacles, tot i entenent que Fira Mediterrània, de fet, és molt més, abarca molt més, perquè hi ha tota la part de música, i perquè, a més, Fira Mediterrània, ara us estic fent una propaganda de Fira Mediterrània. La vida estarà content. No només abarca la cultura tradicional, sinó també que diu cultura popular és aquella que fa el poble, i per tant és la que fa el poble avui i la que fa el poble fa dues generacions, i per tant amb això obre un ventall d'activitats molt més obert que específicament el tradicional, que suposo que és el que us interessa més a vosaltres. Disculpa, Jordi, perquè per exemple aquest exemple que posaves de Sònia Gómez i Astrio seria cultura popular en aquest sentit o seria tractat des de l'àmbit de cultura, no? Clar, és com em parlava abans el president de la federació, deia nosaltres ens estimem els nostres referents però els projectem al futur, no? Com hem de projectar al futur la nostra cultura? Com és vàlida com a element arqueològic, és vàlida com a arrel, però avui pensem, ens expressem, ens movem molt diferent de fa 50 anys. Per tant, és lògic que hi hagi aquest moviment, no? Uh-huh. Des del departament, bueno, almenys des de la nostra secció de cultura, que intentem sempre perseguir quina és la tendència, què és el que és, cap on ens movem, no? Què és el que ens interessa. Llavors, a vegades provocar aquests casaments que són que poden ser genials o poden ser un desastre, doncs a vegades mouen i remouen, no? I bueno, és un camí que ens sembla interessant. Acabo. Tenim casos específics. És com bastant nou perquè és el 8 de gener, vull dir que anem bastant al dia. Quan us he explicat que el punt avui tenia tota una informació molt interessant en la local, ara estem intentant recuperar aquelles coses que hem perdut durant la crisi i no és que hagi passat, i la crisi periodística tampoc, però en tot cas som molt optimistes. Llavors el que estem intentant és recuperar aquestes edicions locals, i aquestes edicions locals, a part de mantenir aquesta informació de cultura popular, de base social, per exemple, la colla de xiquets de Valls se'n van a la Xina, doncs serà un article que sortiria a les planes locals de l'àrea de Valls, del Tarragonès, però a més hi ha una altra part que nosaltres creiem que pot arribar més enllà d'únicament a la gent que li interessa, dels companys de la colla de xiquets de Valls, que és una mena d'agenda molt adreçada a fires, a festivals, que això hi ha tot un públic familiar que sabem que ho rep molt bé, no? I bueno, doncs ara cada, des del 8 de gener, cada divendres, es fan dues planes d'edició, s'intenta territorialitzada. A Barcelona tenim problemes d'espai i de moment s'ha aconseguit una plana, sí que s'està lluitant per més, però és aquesta pel·li. I bueno, llavors la idea és dir, bueno, doncs, com a mínim sí que veiem, sí que des dels diaris sí que li estem fent un seguiment. Tots som molt conscients que la informació avui ens supura per totes bandes, hem de triar massa i hem de deixar moltes coses fora, i sovint doncs, temes que no tenen una novetat, doncs és molt difícil que ho tractem als diaris, que normalment parlem de notícies. No? Uh-huh.
i punt. Molt bé, gràcies Jordi Bordes. Gemma Ruiz, bueno, bona tarda. Bona tarda, benvinguda. Gràcies a vosaltres. Tothom vol sortir a la televisió sí, gent fem mans i mànigues per pensar com fer-ho per ser una mica atractius en aquest mitjà. No sé si hauria de fer-ho, però no tinc el secret per poder-vos donar la clau. Més aviat tinc bastants dubtes, una certesa i una revelació. Així que comencem pels dubtes. Doncs som-hi. Els dubtes començant pel nom. L'etiqueta de cultura popular em genera dubtes perquè després, en funció del que contingui, que hi hagi darrere de l'etiqueta, anirà a parar o a la secció de cultura de la qual formo part o anirà a parar a societat. Per tant, cultura popular com a cultura feta per la gent, cultura de masses, que pot anar des dels videojocs a les sèries, o estem parlant de cultura d'arrel tradicional? És a dir, que cultura d'arrel tradicional seria la Patum de Berga i que ens la cobririen sempre els companys de societat. Deia el Jordi, el Sidilar Bicherkau i el Hofe Schechter utilitzen danses d'arrel tradicional, però en el context del mercat de les flors em toquen a mi com a dansa. Per tant, el nom també genera el calaix on després anirà. I per tant, no sé si a vegades... Doncs això, la cultura popular és un nom una mica massa genèric i potser hauríem d'especificar més cadascú el que fa. Però per sobre de tot, i aquesta és la certesa d'altres dubtes que tinc però que aniré plantejant, és que nosaltres, i ho deia el Jordi, o jo concretament, treballo al Telenotícies Migdia. Moltes vegades, per aquest segell personal que dius tu, que m'ha fet contenta que ho diguessis, i no és per falsa modèstia, però que moltes vegades m'ho diuen, i a vegades se m'associa com si tingués un propi programa dins del Telenotícies. I gràcies, però no, ja m'agradaria, no el tinc. I llavors, clar, necessito notícies. O necessito, jo i els meus companys que treballen a la secció de cultura, que alguna cosa tingui una guspira noticiable. Llavors, casos que generen que informacions o activitats que feu molts de vosaltres entrin dins d'una notícia... el factor temporalitat, no? Per exemple, doncs la Patum de Berga, doncs no cal fer res perquè generi una notícia, no? Perquè és el dia dels plens, o no hi entenc massa, perdoneu-me, però el dia important de la Patum normalment surt al TN. Què més? No sé, potser no entra dins del calaix, però com que tinc molts dubtes el plantejo. Tot allò del Pi d'Espinelves, no? És la fira. La fira. Uh-huh. Allò normalment també surt, potser és la temporalitat. Les festes majors, probablement per temporalitat i que a l'agost anem més fluixos, les de Gràcia i les de Sants surten sempre. No sé, casos que es cobreixen menys, per exemple, i que em toquen a mi i que ja des d'aquí trec el paraigües per no rebre els tortells de nata, però per exemple els pastorets o les passions, jo sempre els evito, perquè és un problema de competència entre ells, és un problema també de què hi trobo de notícia. Aquest any vau trobar-hi la notícia. El centenari dels pastorets de Folch i Torres, i ho vam fer, ho tenia apuntat, però us volia explicar un repte que em va llançar un cop la Mònica Terribas, perquè jo sempre soc molt de dansa contemporània, un dia has de fer alguna cosa de les passions, com un càstig, no? I perdoneu-me, és broma, eh? Hòstia, les passions, clar, jo havia anat a veure un parell, una Esparreguera, una Olesa, que, hòstia, com gravaràs aquelles 3 o 4 hores i què hi trobaràs de diferencial? El vídeo de tot un poble participa a les passions l'hem fet 1000 vegades. 400 persones ho hem fet, no? Llavors se'm va acudir un any a convocar els 3 Jesucrist en un camp d'oliveres de per allà al Baix Llobregat que vam trobar i que un senyor amablement ens va deixar entrar i vam parlar de cada... Però clar, això ho pots fer un any, no pots repetir la fórmula. Llavors, no tinc la solució, però a vegades se'ns acuden alguna cosa per fer notícia unes activitats que en general no ho són, a priori no ho són. No? Llavors, per tot això que passa, ara ve la revelació, perquè ho diré avui públicament, alguna gent ho sap, però bé, pràcticament no ho sap ningú i crec que us quedareu parats, però a mi amb la cultura popular em passava alguna cosa. Em passava amb les sardanes, i per aquí el Quim Rutllant, i per tant sap què diré ara. Un dia vaig escriure un article a l'Enderroc i em preguntava què ens passa amb la sardana, no? Jo me recordo el primer cop que vaig sentir el primer disc de Manel, aquell moment dels Guapos són els raros i ballen sardanes a plaça Sant Jaume i ho fan de collons. Vaig dir, hòstia, uns tios que no tenen ni 30 anys entrant en la seva cosmogonia una ballada de sardanes i em vaig sorprendre i vaig pensar, per què m'he sorprès? Bueno, vaig assallar. I anys enrere el Grec el va obrir al Sergi Alabert amb la Copla, amb un espectacle de dansa
que va ser espectacular, era l'últim any del Ricardo Schwarzer, que una mica va aterrar a Catalunya, una mica de dir quins són aquests marcianos, i va acabar fent un espectacle amb dansa contemporània i sardanes. Doncs pensant, aquí una servidora va presentar un projecte a TV3 per fer un programa sobre què ens passa amb la sardana. Què passa amb la sardana? Jo, que no sé ballar sardanes, que no n'he anat a aprendre, no em vaig a veure mai, quan sento una copla i veig gent ballant-la, m'aturo i m'agafa com, no sé, com aquella emoció que no sé explicar-me. Doncs em vaig topar amb el senyor prejudici, que és el que crec que també és el problema que passa amb moltes de les activitats, que per una certa politització, una certa instrumentalització, sobretot a partir dels anys 80, ha quedat enganxada una imatge, una llufa de cultura popular, és sinònim de punts suspensius, cadascú que els empleni. I llavors era un projecte xulo, era un projecte de dir, que jo, que sóc fora d'aquest àmbit, amb el Quim Rutllant com a assessor i amb un realitzador supercanyero, amb un productor de programes de tele molt xulos, tot quadrava, tot els agradava, excepte que parléssim de sardana. És a dir, encara la sardana fa por i aquell projecte que jo vaig presentar està en un calaix. És a dir, que aquí aquesta revelació. Per tant, avui crec que si algun dia heu dit aquesta noia no ens cobreix amb això que us he explicat, potser us veuré millor. La mirada, com mirar la mirada. Sí, sí. Gràcies per tot i per la revelació també, en aquest cas específicament. Després hi tornem. Violeta, com vulguis. Una mica ara, quan explicaven tant el Jordi... Com la Gemma. Clar, l'agència té, té característiques que es comparteixen, que compartim amb el Punt Avui, que és la dimensió territorial. De fet, només perquè us en feu una idea, més de la meitat dels nostres dels redactors que treballen a l'agència estan a territori. I quan dic territori, que està mal dit perquè jo sóc de territori, vull dir tot el que surt de Barcelona, tot el que té a veure amb fora de Barcelona. Nosaltres en genèric parlem de territori, però tot és territori, en realitat. Per tant, tot el que passa fora de Barcelona. Però d'altra banda no som un mitjà finalista, per tant nosaltres el que subministrem, el funcionament d'una agència catalana, en aquest cas de notícies, el que fem és subministrar als nostres subscriptors textos, imatges, talls de veu i vídeos, per tant en tot tipus de formats, no sempre, però sempre que podem, o en el cas de cultura popular segur que seria en vídeo també, a tots els nostres subscriptors que són mitjans de comunicació de Catalunya, siguin ràdios, siguin diaris, ràdios, diaris, la premsa escrita i mitjans digitals ara. Per tant, també compartim que bona part de la cultura popular que té lloc a tot Catalunya la cobrim perquè hi som i perquè vivim, però la Patum, que és una cosa que qualsevol mitjà que estigui afincat a Barcelona es desplaça sempre a cobrir-ho, però i les falles de València, que també tenim un redactor al País Valencià, doncs també s'hi van i això ja com és lluny, però altres manifestacions de cultura popular de menor dimensió, diríem, però d'igual importància, també les cobrim perquè estem allà. El que passa que, i tampoc tenim la limitació ni d'espai ni de temps, que en aquest cas pot determinar els mitjans que sí que són finalistes, però clar, tampoc tenim recursos il·limitats, que és el drama que tenim, i per tant, molt sovint hi ha incompatibilitats, la gent que està a territori, si fa un acte de cultura popular és a la nit, vol dir que hauran començat al matí, bueno, té certes dificultats, llavors... Fer-se un espai en cultura, a l'agència, que no tenim limitacions d'espai, també és difícil perquè competim entre les pròpies seccions i, per tant, si el Puigdemont, és igual, un regidor convoca una roda de premsa important al matí, és molt difícil que ens puguem somiar. Sou convocats? Noteu que són convocats les agències? És a dir, una mica quan les entitats de cultura popular pensen en donar-se a conèixer, moltes vegades sí que és veritat que cada vegada s'assessoren doncs, més i millor, i hi ha això, gent vinculada a la comunicació que els ajuda, que ajuda que difonguin la seva activitat, però teniu realment aquest contacte amb les entitats? Noteu que sou convocats quan emeten les seves notes o les seves agendes? O realment creieu que les agències ja s'han fet aquest forat també? Jo puc parlar per la meva perquè clar, jo crec que també té una dimensió concreta que és que territori, tot Catalunya, diguem-ne, l'àmbit territorial català. Seria natural, i molt, no? Exacte, i són molt i per tant jo crec que tenen molt la visió que és una manera molt directa d'arribar a tots els mitjans que tenen una dimensió nacional i jo crec que sí, cada vegada més, si haguessis preguntat què era l'ACN o l'Agència Catalana de Notícies fa 10 anys, segurament la gent el desconeixia molt i en la mesura en què va néixer des d'una dimensió territorial, però hi va haver una implantació a Barcelona molt, molt forta fa 5-6 anys, diguem-ne que ha agafat com a entitat, jo crec que ara ja sí, i en el fons és el pol més fàcil d'entrada, és a dir,
que a Barcelona som el paraigües, ho aglutinem tot, jo porto, diguem-ne, que he de vetllar pels castellers, pel calendari casteller, el primer que fem quan comença temporada és dir, val, quines jornades castelleres cobrirem, començarem aquí, acabarem aquí. Entremig mirem de fer una entrevista, mirem d'oferir altres formats, però sobretot els redactors que estan a territori són ells qui m'avisen moltes vegades i ens diuen, hi ha això, fem això, com ho fem? Algú pot anar a cobrir la roda de premsa de la política i jo me'n vaig a fer tal cosa? Vull dir que ells mateixos són els que vetllen i jo crec que és la porta d'entrada més senzilla, molt més que intentar competir a vegades perquè les notes ens arribin a nosaltres, a les convocatòries a la seu de Barcelona, que ens rebem, i a més Barcelona, és que ja hi ha tantes coses a nivell cultural que crec que és més senzill enviar-ho fins i tot a la gent de territori, que són ells els que ens avisen i tenen un calendari tancat. Agafem, per tant, aquest fil conductor que també exposava el Jordi al començament, aquesta necessitat d'anar des d'allò, d'aquesta proximitat, que també probablement hi haurà un coneixement també més fidel del que és i serà més fàcil explicar-se doncs, millor, no? Tal vegada. No sé si hauríem de preguntar, potser sí, jo crec que fa 5 anys ho haguéssim preguntat, o poder no, fa 10 sí, què és el Núvol? En aquest cas crec que sí que pertoca explicar a la gent que no ho sàpiga què és el Núvol, com a mitjà, com a canal, què és? Sí, bé, el Núvol és un mitjà digital, especialitzat en cultura, que s'organitza per comunitats, no? És a dir, és una comunitat de comunitats, en la qual el que hem intentat és, en lloc del que fan els mitjans tradicionals, que és que segmenten el món per seccions, diuen això és política, això va societat, això va esports, no? A Núvol el que ens hem emmirallat més en les comunitats que hi ha a la xarxa, en les comunitats que hi ha generades en l'àmbit digital, que són doncs, o blogs que escriu doncs, un col·lectiu de gent o una llista de correus de gent que li interessa la llengua, o col·lectius que es troben també físicament però que realment estan connectats d'alguna manera, i fer de caixa de ressonància d'aquestes comunitats. No? Perquè a la llarga, al final, el dilema d'un diari és dir, bueno, una pancarta contra la Shakira, no? En un camp del Barça, és esports o societat? No? Una discussió a la llotja del Bernabéu és esports o és política? No? És a dir, el director d'un diari té aquest dilema, no? A l'hora d'organitzar els continguts. No? I en el moment en què decideix cap on va, està fent un judici sobre la realitat i està postulant la realitat. Nosaltres no aspirem a postular la realitat, sinó que el que volem és fer-nos ressò d'una conversa. Una conversa que ja existeix a les xarxes, en blogs, és a dir, en el món, no? I intentar donar veu a comunitats. Posaré alguns exemples, no? Ja tenim una secció que es diu Homo Fabra, que és per a la gent que li interessa la llengua, dubtes de llengua, la sociolingüística, el català, etc. Una altra que es diu Calàndria, que la vam crear per la gent que anava a l'original a recitar poesia. No? I dic, aquesta gent es troba per recitar, no? I després hem vist que d'originals n'hi ha molts a tot arreu, a Catalunya, no? Que són gent que li agrada recitar poesia. I de la poesia hem passat a la cançó. És a dir, i el mateix doncs, amb Castafiore, que és música clàssica, o Punt de Llibre, que intenta recollir tot el que és el món de les editorials independents, etc. No? En tenim una projectada que no hem pogut encara posar en marxa, que seria, es diria, costumari, i que el que voldria és unir tot el que és el llegat de més etnogràfic, no? de la tradició de Joan Amades, per simplificar-ho, amb tot el que és la pràctica de la cultura popular. No? Llavors, dit això, la pregunta és una mica de dir, a veure, per què Núvol no ha estat capaç encara de generar aquesta secció? No? I la resposta és que no vol creix gradualment, han anat obrint seccions, ara n'obrirem una que es dirà Arxipèlag, que és pels arxivers, i potser després ja vindrà l'acostumari, però una de les coses que ens ha frenat és que ja existeix Tornaveu, que és un mitjà que es preocupa d'això, i hem intentat sempre prioritzar aquelles comunitats que consideràvem que estaven desateses. No? Per tant, una mica per respecte a Tornaveu, que ja existeix i que podria fer aquesta funció, no hem volgut impulsar-ho de moment de manera immediata, però al final la pregunta que jo crec que ens hem de fer tots els que ens dediquem, us dediqueu a la cultura popular, és que al final quins són els prejudicis que tenen els mitjans professionals davant de la vostra feina? Un és que no sou professionals, és a dir, que en el fons és una activitat amateur i per tant
sembla que hi ha com una línia que es traça en el moment que bueno, això és, no és professional. Si fixeu-vos en el tractament de les, del teatre, d'informació teatral, els diaris parlen de fins allà on es considera que una obra és d'actors professionals. Podeu anar a la sala Montaner o a la sala Beckett i d'allò se'n parla, tot i que aquests actors no viuen del teatre, perquè en el fons són amateurs, però estan en una categoria professional. Exacte, però sí, però de tota manera, efectes de la subsistència pot ser el mateix. Llavors, no, però la línia és aquesta, és a dir, aquí on, en el moment en què un es declara amateur, s'autodeclara amateur, que és el que no fan els actors que volen viure de la feina que fan i estan a la sala Beckett. Hi ha una diferenció per la formació. El micro? Hi ha formació, evidentment, però jo crec que el teatre amateur és molt digne i hi ha una línia divisòria que a partir d'un cert moment els mitjans no el consideren una cosa noticiable perquè hi ha aquesta cosa que no són professionals i això és un prejudici. I de l'altra banda hi ha un altre prejudici que és el de, del retorn publicitari. O sigui, els diaris viuen de la publicitat, els mitjans viuen del retorn que els dona la publicitat i una activitat amateur no els hi podrà donar mai un retorn publicitari, això és així. La cultura és de les seccions més depauperades dels mitjans perquè és la que dona menys, dona xavalla, dona, són engrunes, no? I per tant, imagineu-vos que és cultura amateur, encara més. Això són raons materials. Perdona, Bernat, que intervingui així, però és que, clar, potser des del punt de vista d'empresariat periodístic, potser és això, però t'haig de contradir absolutament en el criteri que nosaltres apliquem per seleccionar les notícies, mai hi ha cap finalitat mercantilista. És a dir, potser hi ha alguna trucada des de dalt, però ho resolen ells i nosaltres no entrem en això. És a dir, mai deixarem d'anar a un acte de cultura popular perquè no sigui cap anunciant de la cadena en general. Això, a la secció de cultura de TV3, per exemple, no passa. Evidentment. Perquè cal anar amb compte, depèn quines afirmacions, perquè sí que hi ha molt interessos econòmics, sí que hi ha la guerra de les cerveses, per exemple, Moritz, Damm, no t'ho negaré, evidentment, però encara faig l'afirmació que a la secció cultura de TV3 ens importa un bledo, ja ho dic així de mala educada, a les guerres econòmiques que hi hagin entre anunciants. És igual, nosaltres apliquem el criteri periodístic no, encara ara. Evidentment, el que passa és que sí que és veritat que a l'hora de veure una mica el que genera un retorn, els diaris pensen en termes mercantilistes. Per diaris no puc parlar, però... I estan trucant a llibreries oferint-los un reportatge i al final de la conversa els hi demanen diners. Vull dir, això està passant ara. Això està passant. Hi ha diaris que... Bé, ara aquí no, perquè no és el moment, però vull dir que hi ha diaris que estan fent això. Llavors, fins fa pocs anys, l'única informació que es pagava, que l'usuari pagava als diaris, eren les esqueles. Ara hi ha quantitat de continguts patrocinats que veus als diaris que estan pagats. No? Per tant, sí, però això és, vull dir que el periodisme s'està convertint en una gran esquela. Mirem cuidado, un positiu i mirem un negatiu. Per exemple, els castellers. No? Els castellers fan tota una sèrie d'activitats que està patrocinada. Gràcies a això tenen espai als diaris. Això és negatiu? No ho sé. Pregunta'ls als castellers si és negatiu o no ho és. O sigui, a mi em sembla que jugar a ser massa maniqueu, a posar una línia massa clara, el que està bé i el que està malament, em sembla que és equivocar-se. No, no, no. Sense arribar a defensar de cap de les maneres que una informació estigui compensada o no econòmicament. Amb això, a part de que o sigui, la primera dir... notícia, aquesta referència que dius, jo no sé de què parla. El que vull dir és que al final, a l'hora de projectar-te mediàticament, tens dues opcions. Una és que et facin cas, tinguis la sort que et facin cas i des d'un mitjà molt potent parlin de tu, i l'altra opció és autorepresentar-te. Autorepresentar-te vol dir que tu t'has de plantejar com t'has d'explicar i és aquell document que tu generis serà el que definirà la percepció que la gent tindrà de tu. Si fas un vídeo molt xulo d'un castell que has fet o d'un ball de bastons que has fet, tindràs una possibilitat doncs, que allò circuli. Llavors, la pregunta clau és què pot fer un grup de cultura popular més enllà de la seva pàgina de Facebook? És a dir, la clau és dir, tenim la xarxa, això és democràtic, en principi tothom ho té, però com podem passar de la nostra pàgina de Facebook a constituir un mitjà o un espai que tingui un respecte mediàtic? Jo penso que això, diguéssim... més que
És a dir, més que les estratègies per cridar-nos atenció a nosaltres, com si fóssim allò el dolent de la pel·lícula o i a veure si pica, i vendre una mica crec que hi ha un tema molt important, que és que les coses estiguin de moda. És a dir, va haver un moment que ser casteller era guai, i encara ho és. Llavors els nanos, doncs, en lloc d'anar a karate, doncs es fan castellers. Com ho han aconseguit els castellers? No ho sé, ho pregunto i potser ens ho pot respondre, perquè és bàsic crear una necessitat. És a dir, quan es crea la necessitat, quan la societat hi respon, nosaltres, si fem bé la nostra feina, estarem allà per explicar-ho. És a dir, no creem ficcions, les mínimes, no? O sigui, estem parlant de gairebé allò de com es pot produir i com es pot manipular. No, si allò està passant, si hi ha una realitat, si hi ha una moda, si hi ha una necessitat, si hi ha una falera, allò ho recollirem, això està clar, si no negligim de la nostra feina. Per tant, ens hauríem d'explicar com han aconseguit, doncs, que això, que sigui una activitat extraescolar, que els nanos, és que, vaja, hi ha molts barris que no hi ha cap nen que no sigui casteller. És a dir, això com ho s'ha produït? Perquè potser és molt extrapolable a altres activitats i també és interessant. Com evitar crear una bombolla, que ho hem d'evitar en tot cas, però entenc, no sé si és un abans i un després de l'aliança cervesera o és senzillament això, que conflueixin diverses coses i es posi de moda. Quina és l'experiència, diguéssim, amb una mirada així una mica retroactiva? Clar. No és exactament el meu camp parlar de periodisme, no? I per tant, ara em ficarem coses que potser no em toquen o no tira, acabo tira. De dir correctament. No, tu digues. Sobre el que deu dels castellers, quan a Xile una universitat decideix crear una colla castellera per ajuntar les classes, l'èlit de Santiago amb els barris més marginals, és que fem alguna cosa més que fer castells. Uh-huh. I això és un projecte que va passar fa diferents anys. Els castells transmeten, doncs, tota una sèrie de valors que fins i tot nosaltres vam intentar escriure modestament, però el que has dit, va a modes. Fa 100 anys els castells es van intentar esportivitzar una mica perquè passava completament el contrari. O sigui, els castells estaven mal vistos fins i tot. I com que estaven mal vistos i hi havia hagut una primera onada d'una època d'or dels castells i havien caigut, doncs, amb desgràcia, doncs van començar a fer concursos i van intentar, doncs, això, agafar un cat els valors de l'esport. Jo crec que actualment està passant el contrari. O sigui, ja voldrien molts esports tenir els valors dels castells o hi ha moltes empreses que intenten agafar els valors que transmetem als castells. Però crec que això també són cicles. Jo me'n recordo fa uns anys, no, fent un anunci que deien joven aunque sobrament preparado. O sigui, t'estaven potenciant la competitivitat individual entre la gent, quan ara la societat està tendint, i sobretot després de la crisi, a ficar-ho tot en comú, no? El cooperativisme. Per exemple, no? Un exemple grandiós del cooperativisme és el que fem als castells, que ens ajuntem tots de totes maneres, doncs, per aixecar-nos i per fer-ho. Aquest seria un factor, però l'altre és, hem intentat fer-ho bé, intentar-ho fer-ho bé, doncs, hem millorat, fa molts anys que tenim un equip mèdic que millora la seguretat, no caiem tant, abans els castells era fàcil veure caigudes, ara és difícil veure-les, ho intentem fer el màxim de bé possible, però també intentem fer bé el que seria l'espectacle. Un exemple és aquí a Barcelona mateix, la Diada de Barcelona, doncs van dir, doncs, mira, fem una ronda de castells conjunts, fem una ronda, doncs, de castells individuals, de manera que per l'espectador potser no es pugui fer tan pesat com es pugui fer. Però per l'altre és la imatge plàstica. Abans ho estàvem comentant, no? Quan sortim fora de Catalunya, ostres, jo una miqueta, i amb tota la humilitat, no? Tinc tota la sensació de que a Catalunya hi ha molts cuiners, però algú ha destacat, doncs, una roscallada, un Germán Roca, de dir, és que feu alguna cosa diferent. Doncs nosaltres, quan sortim, això, no, les televisions te fan un seguiment, però és que te venen després aquí a Catalunya, jo soc casteller de les Joves de Valls, a nosaltres ens han vingut de Japó, de Sud-amèrica, d'Estats Units, tot un munt, un munt de televisions. És quan algú ho veu, la imatge plàstica del que nosaltres fem és, primer, dura molt poc, o sigui, televisivament és molt efímer, no? I és exacte, és perfecte. És perfecte, però després també el que fa és que té un resultat incert. A vegades amb els espectacles, jo vaig ser 10 anys bastoner a Montblanc, també sóc geganter a Sant Just d'Esvern. Clar, a mi m'agradaria que tota la cultura sortís més, també m'agradaria, però també agradaria el món dels castells. Les colles de 6 i de 7 no surten als mitjans, o surten molt poc.
sortirien, podríem dir, a la mateixa alçada que seria un esbart d'ensaire o uns bastoners o uns geganters o uns sardanistes. Clar, la gent veu els castells, les colles grans, que podem sortir quan fem aquestes estructures faraòniques, però no vol dir que és tot el món casteller sortir, sinó que sortim només amb aquestes ocasions. Ara que fa servir, perdona la paraula, sortir, sense mala intenció, què espereu de sortir? Què us dona? Us valida de cara a la gent? És simplement la cosa de ens hem vist? O no, hi ha molts més valors afegits dels que nosaltres podem presumir. I entenc que en el teu cas precisament no seria sortir, perquè és donar aquesta volta amb aquesta manera de fer, no? Pues posar els tres Jesús, és a dir, explicar-se una mica més, no? És a dir, no només, sí, plac, la instantània i ja està. Quan diem sortir és aquesta imatge que veus a la televisió, però ara me'n vaig al món dels esports perquè es fan moltes similituds, però al final som una agrupació de cultura popular que tenim un equip mèdic amb un director mèdic a sou, o sigui, no crec que hi hagi cap altre element de cultura popular, perquè tenim associat un risc, no? I tenim el que deia, aquest resultat incert. Però jo crec que sortim per això el resultat incert. Quan tu dius, què vol dir sortir? Fa 200 anys... Què us dona? Per què ho necessiteu tant? Fa 130 anys ja es va fer el 3 de 9 sense folre, el 4 de 9 sense folre, bueno, el 3 de 9 sense folre encara no s'ha fet, i no van sortir a la televisió, fa 130 anys, i els diaris ho van recollir els que ho van recollir. Ho fem per nosaltres, és un dels valors que té els castells. Una colla pot estar actuant al costat d'una altra colla, una fa castells de 9 i l'altra fa castells de 8, però la que fa castells de 8 s'ha superat aquell dia, jo me'n recordo fa anys amb una diada al Mercadal a Reus, tots van fer castells de 9 menys els de Reus, que van fer un castell de 8. Però qui va sortir cridant, cantant i xalant era la colla de 8. Els demés havien fet un castell de 9 de gamma bàsica quan tenim uns registres més alts. Nosaltres, això que deies, el fet de sortir, no esperem res. Al revés, a vegades ens ha ocasionat no tensions internes, però també passa, no?, d'aquella colla gran que diu, ostres, surt aquesta colla que ha fet aquest castell, però jo he fet aquest altre i no he sortit. O la colla petita que diu, jo no surto. O a vegades, jo em vaig trobar en una reunió amb un periodista que ens va venir i va dir, ostres, és que voldríem fer alguna cosa... Però és que a part de castells heu de fer alguna cosa més. I dius, bueno, doncs... Nosaltres fem castells. Ves a buscar el Cirque du Soleil, no? Clar, nosaltres el que fem és el que fem. I això doncs transmet el que transmet i ho recolliu, doncs si voleu, i nosaltres agraïts de que recolli. Però tampoc és això, no esperem, no ho potenciem, intentem fer un espectacle el millor que podem i al final, doncs, bueno, actualment això... Hi ha un munt de països del món que estan començant a fer colles castelleres. A Xile o a Xina estan més que consolidades, però a Londres, a París, a Montreal, hi ha colles que porten un temps i que comencen a agafar un quetà de base. Per tant, crec que ho intentem fer bé. D'aquesta foto, no?, que a vegades és pràcticament allò que tanca les notícies, o una foto d'obertura molt potent en un diari, o allò que crida molt l'atenció, el que és més el valor de fons, explicar-se, generar, que és més el cas potser de la tendència, no?, que fa aquesta feina més de soroll, més fondo. Com us heu relacionat vosaltres amb els mitjans? Recordo alguna peça, també això més de profunditat, però suposo que quan es necessita explicar una mica més, no sé com ho heu fet per arribar-hi, en alguns casos concrets. En el cas dels Ateneus, jo crec que tenim bastant diferenciats tres grups de mitjans de comunicació. I això ens permet poder orientar determinades informacions cap a... Estic d'acord amb el Jordi, que sobretot el que intentem és que les entitats locals sobretot s'adrecin als mitjans locals, que són els que segurament són més receptius i poden donar una major visibilitat a allò que està fent aquella entitat local. I després hi ha dues altres esferes. Una és la dels mitjans privats, que creiem que és gairebé inaccessible, perquè segurament, tal com diu ell, es mobilitzen més per un rendiment, per un retorn econòmic d'aquell espai que inverteixen en informació, que no pas en un interès públic. I després hi ha una tercera esfera que crec que és on, si nosaltres hem de fer alguna queixa, doncs possiblement fem, que és en els espais públics. Primer, constatar o posar de manifest que almenys des del nostre sector, i crec que segurament hi ha altres sectors culturals que avui són aquí, que segurament ho comparteixen, que us veiem molt lluny. És a dir, els grans mitjans, tant públics com privats, us veiem a l'estratosfera. És a dir, no ens separen tres butaques, ens separen quilòmetres des de la visió segurament
petita i segurament assumida com a petita de molta part del teixit de la cultura popular. I creiem, sobretot en els espais públics, en els mitjans públics, que ens falten espais on poder donar visibilitat. Abans feia referència al concepte moda. És que el consumidor compra el que està de moda. Sí, però segurament des d'una òptica de mitjans públics no només s'ha de donar resposta al que s'espera de les modes, sinó tenir espais de donar visibilitat a allò que també succeeix i que possiblement no és novedós i segurament no és moda. Segurament perquè hi hagi persones que ho comprin, segurament li hem de donar un tom i segurament nosaltres hem de fabricar els continguts de manera diferent a com ho estem fent. Completament d'acord, però entraria dins dels programes, no tant dins de les notícies. Sí, sí. Jo quan faig referència... Falten finestres, jo quan faig referència als mitjans públics no fa referència als professionals que treballen als mitjans públics, sinó a les plataformes públiques de mitjans de comunicació. Ens falten les pàgines de la segona B i de la tercera, que són imprescindibles i que ningú qüestiona que han d'existir en qualsevol mitjà escrit o qualsevol televisió, fins i tot el comarques amb les desconnexions comarcals, sempre hi ha uns minuts pel partit de la tercera categoria de futbol. Doncs amb cultura ens falten aquestes pàgines de la tercera i de la segona B i de la segona A, perquè sempre tenim la sensació que anem gratant contra aquell espai que ens mengen altres professionals. Això no vol dir que Catalunya Ràdio no tingui el programa a mans i que des del nostre sector, potser els ateneus no som el sector que té més presència perquè tenim ateneus que tenen colles sardanistes, però segurament no som el principal contingut, però exemples com aquesta finestra, com aquestes pàgines de la segona B de la cultura, ens en falten moltes i ens en falten moltes als mitjans públics. Després ja veurem si un cop aconseguim tenir aquestes pàgines, si li posem colors, si som capaços de poder explicar aquelles coses que passen, perquè sí que passen novetats. Cada any els grups de teatre amateur preparen obres i li donen un tomb a la dramatúrgia, a l'escenografia, a la posada en escena, als pastorets i les passions. Cada any intenten canviar la forma d'explicar-ho, la forma de comunicar-se. És a dir, novetat i transformació n'hi ha sempre. Novetat no és sinònim de notícia. Això s'ha de remarcar. Segurament no hem... Segurament el nostre lloc no és el TN, però sí que ens calen uns minuts imprescindibles per explicar el que és la cultura d'aquest país als mitjans públics, tant de ràdio com de televisió. Completament d'acord. Recullo en part del que deies i volia afegir una cosa al que comentaves tu, Gemma, que parlaves de moda i és cert que segur que per anar als últims minuts que queden de l'informatiu del TN a migdia o del TN a vespre hi ha una sèrie de requisits que van més enllà d'una tradició o d'un fet cultural important, que ho són també, sinó que necessiten un punt més de noticiable, d'actualitat, el que sigui. Però crec que hi ha parts de la cultura popular i pensava, per exemple, en la capital de la cultura, la capital de la Sardana, que és una iniciativa que almenys els últims anys ha agafat cert ressò, que a vegades hi ha fórmules que funcionen, els castellers són un exemple, que ara ja han traspassat en tot això, però que crec que hi ha fórmules per fer-se espais que reconeixo que no sempre és fàcil trobar-los i que després hi ha dates en el calendari que estan molt marcades i que ja no són ni modes ni una modernització necessària, sinó que els pessebres vivents, és que ara pensava que avui quan havia de venir les passions al cant de la Sibila, hi ha moltíssimes tradicions culturals que pel sol fet d'arribar la nit de Nadal en parlem. I més enllà d'un informatiu concret, que tot això està de mitjans, cobrim, també, clar. Per això, i no són ni modes ni cap novetat, els fem cada any, per exemple, el tema de la moda, que no es malinterpreti. No, jo volia dir que és generar una necessitat en la gent que vol fer aquella activitat, per tant, això segurament ho has de recollir perquè és una cosa que socialment està passant. No era moda en el sentit frívol de ai, ara poseu-vos de moda. No, era una implicació que va més enllà i per tant tu has de recollir, si tens els ulls a la cara i veus què està passant al teu voltant, doncs escolta'm, doncs ara hi ha més gent que va a Can Coral que fa 50 anys, per dir un exemple. Quan volia dir moda, volia dir això. No, els correbous en un determinat moment, pel tema dels toros a Catalunya, van saltar les primeres línies i era un tema, no sé, no de moda, però que eren un tema d'actualitat. I és veritat que anem molt determinats moltes vegades als mitjans pels temes d'actualitat, però que hi ha espai per moltes altres coses i que jo crec que els mitjans... Que en píndoles concretes de la Catalunya Informació, ostres, a les 12 del migdia, quan fan el resum,
es parla de coses molt concretes, però hi ha moltes altres, hi ha altres finestres, no sé si moltes i segur que no són prou altres, però que hi ha altres finestres a partir de les quals accedir al gran públic, que consumeix mitjans en general. No, jo estic tan d'acord amb el que has dit que jo canviaria tot l'Esport 3, tot el canal, i faria canal cultural i la meitat cultura popular. És a dir, si jo manés, allò que es diu... Crec que t'aplaudirem. Faria això. Diga, no puc canviar el botó, però si no ho faria. Sí, fem sí, aquestes dues intervencions i posem una altra qüestió. I una mostra, a taula. Abans que ens preguntaves quina era la nostra experiència, nosaltres vivim una gran frustració des de fa molt de temps, que és no poder aconseguir que els espais de ficció de Televisió de Catalunya, per exemple, molts dels fenòmens que estan passant cada setmana, cada dia, cada tarda al nostre país i surtin reflectits, és a dir, quan es situa, situa un centre cívic, però no situa un Ateneu. Quan un nen fa una activitat, segurament fa idiomes, però no fa, però no balla sardanes o no va aprendre a ballar sardanes. És a dir, tenim uns estereotips de les persones que generen ficció, perquè després això s'acaba convertint en modes i en realitat, que exclou, segurament involuntàriament... Guionistes aquesta... a la sala, que prenguin nota. I això s'ha manifestat en diferents ocasions i no trobes cap vehicle per poder-ho, perquè a partir d'aquí comença tot un entramat de productores, coproductores, de departaments de ficció, gent que segurament ho desconeix, però tampoc, quan dèiem això de la distància, no tens la capacitat de poder-te seure amb algú i dir-li, escolta'm, és que a part del que tu coneixes i del que la teva realitat que tu segurament vius i que per desgràcia no tenim la sort que l'estiguis vivint en un Ateneu, passa tot això al país i que possiblement si ho poguéssim incorporar aquesta realitat cultural del nostre país, també els elements de ficció, seria molt més fàcil poder-li donar visibilitat. I que potser caldria també una certa especialització de periodistes en l'àmbit de cultura popular, perquè seria molt més fàcil que no pas haver de forçar que periodista, és a dir, el que no podem estar és contínuament competint amb el Liceu, amb el Mercat de les Flors, amb el TNC o amb grans esdeveniments multitudinaris. Hem d'aconseguir que hi hagi una certa especialització i que hi hagi espais fixes si poguéssim prendre la meitat de l'Esport 3. Deixa'm que reprengui. Jordi Bernat. Em sembla que Bernat recollirà. Tu m'agafaràs per mi. Tenim una situació molt evident en els mitjans de comunicació i és que el nivell d'informació és molt superior al que suporten les nostres planes o els nostres minuts informatius o els nostres... I si no, els nostres recursos. Per tant, pretendre tenir un redactor de cultura popular és una meravella. Jo volia ser redactor d'arqueologia i em van dir, i què més? No? Bueno, i ara soc de teatre, que dintre que cap és petit, però Déu-n'hi-do els teatres que es fan. No? O sigui, hem d'entendre, estem on estem. No? Llavors, a partir d'aquí, i ara deixeu-me que faci el que recomana, exacte, una miqueta perquè crec que això pot ajudar. Què ens vam recomanar? És una plataforma de crítics, una quarantena de crítics, que el que fa és publica crítiques i comentaris i genera un rànquing, perquè la gent que no sap quina obra de teatre anar, de teatre professional, entre cometes, doncs tingui algunes referències i sigui pugui saber, doncs si jo haig d'anar amb la meva tieta o haig d'anar amb el meu fill, quina obra m'agradarà a mi, li agradarà al meu fill o a la meva tieta, etc. Això és una necessitat, o això és una realitat a partir d'una sensació que els col·laboradors desapareixien de tots els mitjans i els crítics, com que generalment són col·laboradors, van caure. Vam fer una plataforma i hem fet aquesta web, etc. A part, entenem que els... I això què vol dir? Doncs que entenem que som crítics amb el nostre mitjà on nosaltres treballem o treballàvem i diem allò que fa aquest mitjà, aquest diari del segle XIX, aquesta mentalitat, ja no funciona. Però el mitjà no és capaç de respondre-li. En general, no és capaç de respondre. Llavors, nosaltres, humilment, des de la nostra situació, diem què podem fer perquè allò que a nosaltres ens sembla que és rellevant, que és que gent especialitzada que veu 100 o 200 obres al llarg de l'any em digui quina obra puc anar a veure amb la meva tieta, doncs tingui un espai. Bueno, doncs el vam crear. Què vull dir amb això? Que ja, no només això, sinó que a més els diaris abans una crítica, i avui encara s'entén això, una crítica és allò que un especialista, que per exemple jo sóc crític i jo no m'hi considero prou d'especialista, a vegades tanco els ulls, dius, bueno, faig amb tota la bona fe, amb honestedat, i sóc bona persona i això sempre ajuda. Però en realitat ja m'agradaria ser més especialista, bueno, aniré especialitzant a mesura que vagi menjant-me obres de teatre. No?
en realitat, això de publicar una crítica i dir la meva opinió i que això senti càtedra, jo crec que és molt antic. En realitat, el que nosaltres necessitem és dir aquesta obra, jo opino això i tu què opines? Per tant, ha d'haver un espai, una plataforma on la persona que no estigui d'acord amb el crític o que vulgui dir la seva també ho pugui dir. Això en un diari avui pots escriure una carta al lector, però diríem que està molt allunyat una cosa de l'altra. A part d'una altra cosa, si nosaltres creiem que els crítics són uns elements importants per donar visibilitat, per donar criteri a l'espectador, per donar una informació que nosaltres disposem, perquè hem anat a rodes de premsa, perquè hem fet un seguiment d'aquella companyia. Estic posant el meu exemple, que crec que ho podem extrapolar amb tots els tipus. Doncs tot això creiem que és necessari que ho puguem compartir. Per tant, s'ha acabat allò que el crític escriu en un ordinador, ho envia al cap de redacció i ningú sap ni quina cara té. El que nosaltres diem és no, el crític ha d'estar en una taula, hem de convocar la gent a la taula i hem de fer que abans de l'obra de teatre, després de l'obra de teatre, moderi postfuncions, va ser tota una sèrie d'activitats perquè el crític és tan vàlid com pot ser un director, com pot ser un actor, i que fins ara doncs, els mitjans l'hem maltractat i en general doncs, queda com el dolent de la pel·lícula, aquell actor que no va poder ser i que ara té aquella mala bava que fot sempre que pot a tots els actors. No? Aquesta és una mica la imatge que tenim. Bueno, doncs com girem aquesta imatge? No? Que és una mica com girem aquesta imatge de l'Ateneu? I aquí és on vaig una mica amb el Bernat, de dir, si els mitjans convencionals tenen aquesta dificultat i els recursos que tenen són els que tenen, algun dia ens trobarem un conseller, un director general, no sé, que potser hi faci una aposta, però ja m'agradaria, però vull dir, em costa imaginar que això pugui ser de llarga durada. En realitat, la discussió no és si el mitjà, si l'activitat és professional o no, perquè hi ha una publicitat o no, perquè som una ruïna cultural, la secció de cultura és una ruïna. Ara, i com a tal, estem en les antípodes del pes específic, del valor central d'un diari. Nosaltres el reivindiquem, jo crec que és la millor secció de totes, jo que si hi ha alguna cosa que m'interessa de qualsevol diari és cultura i no pas altres, com esports, com política, com societat, que, bueno, doncs que segurament mouran més lectors. No? Dit això, tornem enrere. No? Dius, quines accions es poden fer? Per exemple, ha sortit el teatre amateur. No? Jo estic d'acord en que el teatre amateur hi ha una línia, hi ha molts teatres amateurs, hi ha alguns que doncs es fa per disfrutar, però hi ha gent en què hi ha un rigor que ja es voldrien en teatres professionals i que, per tant, probablement podrien saltar el professional. Però no estem discutint això. El que estem dient és, avui que 2016, no?, que està la situació com estan els ajuntaments, com programen els ajuntaments. Una de les discussions, quan va sortir l'espai A, una de les pors del teatre professional és aquest espai A ens menjarà el nostre espai. Poca gira que fem, només falta que els teatres municipals entri al teatre amateur. I és una de les pors i és raonable, jo crec que és raonable. De totes maneres, els diners que hi ha per les gires seran igual de menors. Però dius, clar, però ara queda justificada l'obertura del teatre municipal, aquest tan gran que costa no sé quant de calefacció. Realment paguem la calefacció en els sectors. No? Llavors, davant d'això, jo què penso? Que ens toca fer un punt d'intel·ligència i dir, a veure, davant d'aquest ecosistema que és tan agressiu, nosaltres com ens hi posem? Perquè siguem ben vistos, perquè també dius, un guionista hauria de sortir com un nano doncs, va a ballar sardanes, no? Sí, però és que segurament quan sortís per ballar sardanes us empiparíeu, perquè probablement seria un tòpic. Seria una caricatura. Seria una caricatura. Per tant, sí, i perquè, bueno, perquè ja ens hem trobat en altres situacions. No? O sigui que dius, a mi em sembla molt bé i és molt lloable i jo em poso totes les pedres que calguin per tots els mitjans que correspongui, de dir, és veritat, no arribem a un lloc que potser hi hauríem d'arribar, però a mi em sembla que hi ha altres camins, no? I, per exemple, la història del núvol és una alternativa. No? Deixa'm només acabar. Quan he estat parlant de, seguint l'exemple de Recomana, no? Aquest matí he estat donant voltes, jo què faria perquè jo, que tinc una companyia de teatre amateur, fos valorada, i no només això, sinó que a més no aixequés recels davant de la companyia professional, davant del tècnic que veu com cada vegada pot posar menys obres perquè veien els sardanistes, etcètera, no? Les colles. No? Doncs
Jo el que, bueno, tiro, escombro cap a casa, i a cadascú que agafi les idees que vulgui, però dius, home, doncs segurament el que s'hauria de fer és algun tipus de vincular l'obra professional amb l'obra amateur, perquè d'aquesta manera el públic que va veure el teatre amateur o la ballada de sardanes o l'acció que es faci, doncs que aquesta gent s'atreveixi a anar al públic, a l'espectacle professional, i per tant que la companyia professional o el tècnic municipal digui, és una oportunitat de trobar públic nou. O és una, sempre i quan creant itineraris, el que no pots fer és dir, farem un, com, o sigui, hem de fer camins possibles, no podem ajuntar la passió amb un espectacle d'animació, no sé com, hi ha alguns espectacles que són coherents i altres que lliguen més i altres que lliguen menys. No? Un diable amb una coral, per exemple, no? És a dir, entendríem que el camí és una mica més difícil de traçar, no? Però això seria una opció, o dir, no, doncs anem a inventar-nos un joc en què s'hagin de respondre, que això recomano ho fem i per això ho explico, fem un joc en què anem a explicar, en què anem a, que la gent hagi de veure les obres de teatre i que hagi de respondre tres preguntes, i que hi hagi un premi final. I aquestes obres siguin tant de teatre amateur com de teatre professional, que per tant generem un camp comú en comptes de buscar-nos la competència, que és aquesta famosa discussió que està desapareixent molt en el sector teatral. Les companyies de teatre avui no són competències, són còmplices. Les sales de teatre, respecte a les companyies, comencen a deixar de ser competència, i és per la gana que passen, no per altra cosa, sinó perquè diuen és que no té cap sentit que ens estiguem barallant entre nosaltres, el que hem de ser és còmplices. No? La crisi vista com a oportunitat en aquest sentit, sí, no? Sí, i generant aquest espai de dir, a veure si en els mitjans convencionals no existeix, doncs busquem quines altres alternatives n'hi ha, perquè n'hi ha, perquè realment internet és molt ampli i perquè, bueno, i perquè més enllà d'internet i dels mitjans convencionals també hi ha el porta a porta, no? Que jo, bueno, el teatre funciona molt al boca a orella. No? Bernat? Jo simplement volia acabar una mica la intervenció d'abans, que ha quedat una mica interrompuda pel debat, i és que jo el que penso que necessita l'associacionisme i la cultura popular és un mitjà digital propi, que ja Tornaveu ja pot fer una mica aquesta funció, però potser Tornaveu hauria de tenir un altre funcionament, un altre impuls, no ho sé, perquè no ho conec prou, però que sigui prou potent com per autorepresentar tota l'activitat que es fa i alhora que pugui cridar l'atenció de periodistes que estan en altres mitjans, és a dir, que els altres periodistes s'hi fixin. En tot el que és el mapa mediàtic és com una estratificació que va per capes, no? A dalt de tot tens la televisió, que és el que té més capacitat d'influència, després la ràdio, després venen doncs, els grans diaris, després els mitjans digitals, i en certa manera els que estan a dalt de tot, a vegades, estan en una redacció, no surten cada dia al carrer a buscar la notícia. I on la troben? La troben en llocs que van veient més avall. És a dir, per posar un exemple, una vegada a Núvol vam publicar una notícia que era un primer cap de setmana d'agost, que era Barcelona estava quedant deserta, que va passar que un noi va anar als Encants i va trobar l'obra de Ràfols Casamada escampada en una parada. I va posar-ho a Facebook i jo li vaig escriure i vaig dir, escolta'm, explica-m'ho bé, això i tal. Va fer un article, el vam publicar a Núvol i l'endemà ja estava a tots els diaris, sortia a la tele i això. Però la gent se'n va assabentar per Núvol. I això vol dir que els periodistes de cultura llegeixen Núvol. No? És a dir, que Núvol té una audiència per baix... Ho confirmem, ho seguim al Twitter. Bueno, vull dir confirmem. Que per tant, el que hauria d'aconseguir l'ENS i tot el entreteixit de federacions... Però Bernat, és una mica trampa, perquè això del Ràfols Casamada va ser una bomba. És a dir, sí, però, no sé si trobaríem tantes en el... Segur que hi ha passant que coses... Segur que en podrien generar, però això era bastant gros. Que ben explicades serien sucoses per picar. Segur que sí, però... En el cas de la cultura popular, és la cultura popular, des del seu propi amateurisme, que hauria de generar un mitjà periodístic que tingués la capacitat de filtrar per comunitats, és a dir, bastoners, castellers, etc. De manera que cada comunitat tingués el seu nínxol dintre d'aquest mitjà, però que junts, transversalment, formessin un híbrid prou interessant, i que això fos generés continguts que interessessin els que estan més amunt i estan buscant coses, estan pescant. No? Uh-huh. I per tant, és a dir,
es tracta de crear un estrat propi dintre de la capa mediàtica que sigui autogenerat, perquè si no, no us el faran, no vindran a fer-vos-el per vosaltres, si no el genereu vosaltres no existirà, i no sé si ha de ser tornaveu o ha de ser una altra cosa, però en qualsevol cas aquest mitjà ha d'existir si realment hi ha d'haver aquesta permeabilitat. No? I és l'única... Un espai on explicar-se doncs, d'aquesta manera, en primera persona, amb generar el coneixement... Generar les notícies, generar els continguts. Continguts interessants i en un mitjà que els aglutini i que tingui capacitat, com que plegaran moltes comunitats petites, de tenir uns comptes de Twitter o de Facebook amb molts seguidors que puguin multiplicar allò. Tenint en compte que no és un mitjà professional, d'acord, però pot generar... Però pot aplicar, entenc, criteris professionals en el moment de tractar aquesta informació, perquè si no, probablement no la trobareu atractiva. Si el porten periodistes, si porta gent que sàpiga de Twitter, sàpiga de comunicació, no hi ha dubte que parleu el mateix llenguatge en aquest sentit, no? Que treballi aquesta... Que sàpiguen les nostres necessitats o les de teves o les del jo. D'una entitat periodística a una cosa que altrament moriria a la pàgina de Facebook d'un grup o d'un... No? És a dir, està molt bé tenir una pàgina de Facebook, però cal que algú agafi totes aquestes pàgines de Facebook i digui, ostres, això està bé, va, ho explico, però ho explico periodísticament. Llavors, per sobre hi haurà gent que allò li interessarà o no, però algun dia li interessarà i... Sobretot perquè segurament ens arribaria dirigit i digerit. I llavors, en un moment en què l'allau a vegades ens tomba, jo, per exemple, a l'hora de discriminar, per exemple, allò que deia que tot ha de ser notícia, no? No qualsevol estrena de teatre és una notícia. No ho és. És que no ho, és, no ho seria cap. Llavors, què és el que es prioritza, no? En el meu cas, doncs, si la primera actriu o el primer actor doncs, són molt importants, si aquell text té algun ganxo amb l'actualitat, si de sobte aquell director feia anys que no tornava... O sigui, ha de generar... No, una estrena per si sola no és una notícia. Llavors, segurament, què passa a mi? Que clar, insisteixo molt que això ha de ser així, que m'ajudin a... Segurament donant un titular, tal, estrenen, i jo que no sàpiga qui és perquè és algú que comença, necessito que em diguin què hi ha allà darrere. Gemma, doncs, per exemple, fan molt bé els del Maldà, no? L'Ester Cànovas. Gemma, han fet una cosa que està molt bé perquè aquest tio és un que ve de tal... Donar una mica més de detalls. Per tant, si hi hagués aquest portal, aquest gran mitjà transversal, virtual, que ens donés a nosaltres... Escolteu, que els bastoners han fet no sé què, que per primera vegada resulta que van allà i fan... No és allò de fer més coses a part de fer castells, no, sinó comunicar-nos a nosaltres que allò té aquella especificitat noticiable que no ens podem perdre o que és interessant. No? Vindria a ser això, no, Bernat? Per tant, hi ha una feina que jo crec que és de les coses més interessants que han sortit. Hi ha una feina molt important que és de les pròpies, del propi generador de la informació, treballar i treure-li aquesta punxa que no es pot demanar sempre que sigui un altre que te la tregui, no? Que ets tu, que l'has de veure que la tens. I assumir que potser no sempre hi és aquest element o aquest factor. I una cosa molt interessant també, que és de les poques vegades que ha sortit, que és per què volem sortir, que això també és realment important, no? Vull dir, amb quin objectiu? Ser més grans, créixer. Abans ho dèiem també amb el tema del nombre, perquè és un debat que va sortint cada vegada més. Competim xifres, ho veiem en els grans festivals de música, per exemple, no? És a dir, qui posa més entrades, qui posa més gent, qui mou més, però amb quina finalitat, en definitiva? Josep Maria. Sí, bueno, jo anava a afegir una cosa, un que t'ha lligat amb el que tu has dit. Que, com ja he comentat abans, una cosa són les colles grans que fan aquests castells espectaculars i que és un producte molt atractiu. El concurs de castells, 10.000 entrades s'esgoten en 20 minuts. Molt espectacular, no? I a tot el món és molt espectacular. Però hi ha la resta de colles, que són moltes, són més de 100 colles ja, doncs aquestes colles de 6 i de 7 també surten molt als mitjans. I molta gent a vegades diu, ostres, no, és que tots els periodistes els acaben dels castells. No, les notícies les generem nosaltres. Totes les colles castelleres setmanalment envien als seus mitjans locals, comarcals, la seva crònica de com ha anat l'actuació el cap de setmana anterior. És que a vegades dius, ostres, la meva colla gegantera no surt mai al diari. Ja, però és que tu has enviat mai alguna cosa al diari? Fico un exemple, a Montblanc hi ha una colla gegantera, els Veguers, que quasi cada setmana surten al diari. I és doncs perquè hem fet un curs de ball de gegants o els gallers han fet no sé què, però ells se n'encarreguen de sortir cada setmana al diari. Perquè, lligat amb el que tu dius ara, de què ens serveix sortir al diari? Això sí que tenim que estar lligat amb el que dèiem abans de les modes. Sí que les modes poden fer que tinguis més o menys gent,
Però jo crec que més que el fet de sortir als mitjans de comunicació és això, no? L'evolució que pot fer la societat, no? En aquests moments de crisi la gent se sent molt més identificada, bueno, i el moment nacional de Catalunya, amb la cultura popular. No només els castells estem vivint una segona o tercera època d'or. Abans ho comentava la Gemma, no, de que hi havia més corals o hi ha més sardanistes o hi ha més bastoners. És molta més gent la que s'ha implicat amb aquesta, no, amb activitats que estan lligades amb un punt d'identitat del país. Això per una banda, però per l'altra també s'han lligat amb aquest punt del cooperativisme, amb activitats de sociabilització total, de dir, ostres, és que jo estic fent això amb aquest veí, que potser no havia parlat mai de la meva vida, i resulta doncs això, no, de que sí, que els veïns ens hem d'ajudar. Uns valors que s'extrapolen ara ja sí, no? A les altes esferes i altres moments de la vida, no? Els elements de col·laboratius, per exemple, ara són molt més presents que en altres moments. Hem d'anar acabant, Salvador. Sí, només un apunt. No puc deixar de tenir la sensació de que se'ns demana un plus que no se li demana amb altres sectors que solament a nivell de comunicació estan més normalitzats. Mm. Sempre hem de fer alguna cosa que sigui... Jo dic que jo el demano i tots els companys ho demanem en les nostres àrees, perquè és impossible de gestionar, per exemple, una bústia de mails. O sigui, ho demanem a tothom. A veure, això, però per què? Perquè per això ho demanem a tothom, això segur. No. I completament d'acord. Defensar el paper de tornaveu. Crec que des del sector s'ha fet un esforç important per intentar ser aquest canal de comunicació que identifiqui, aglutini i transmeti tot el que fa el sector. El que passa és que segurament, si ara parléssim amb els companys de tornaveu, segurament ens dirien que potser han trobat dificultats per poder col·locar aquesta informació que ells editen setmanalment, que no hi ha hagut perquè, i em remeto al que havia dit abans, perquè segueixo creient que ens falten aquests espais normalitzats, és a dir, ningú qüestiona que han d'existir pàgines pel futbol amateur o pel futbol doncs, de tercera o de segona, quan segurament cada cap de setmana mobilitzen molta menys gent de la que mobilitzem la cultura popular durant un cap de setmana. En canvi, és normal que s'hi dediqui un espai d'informació senzillament per donar-li visibilitat i nosaltres no tinguem aquests espais per donar visibilitat a un fenomen que cada setmana mobilitza molta més gent que l'esport, en aquest cas del futbol, em sap greu pels companys de futbol, perquè els he tocat en el cas d'exemples. Hi ha un rànquing, hi ha una lliga, no? Micro. I en canvi, que és, jo crec que t'entenc i és totalment lògic el que dius. El problema està que hi hagin 400 persones portant gegants, és espectacular veure-ho al poble, etc. Però això, el cap de setmana següent, és com la passada de Sant Antoni. La passada de Sant Antoni és notícia quan passa pel teu barri, no? Aquí va ser el dia 10. Soc de Sant Andreu, ho havia de dir. I aquí va passar el dia 10, no? I sabem que sempre hi ha la foto del peu engatillat de l'alcalde tirant-se carmelos, jugant a tirar-se carmelos de carro a carro, no? Bueno, no, de la tarima al carro. Bueno, pues, però això, i això passa com que és el dia 10, sempre és el d'abans, sempre surt, però si, jo què sé, si fos la de, jo, si això fos Sants, no sé quan passa per Sants, però probablement no tindrà aquesta significació, no? No es fa una lliga de veure quina és la millor passada de Sant Antoni, i en canvi un futbol de segona, ens agradi o no, mogui poca gent o no, sí que la té, no? I llavors, clar, competir amb això jo crec que és equivocat, francament crec que és equivocar-se. A mi em sembla que ens toca donar altres voltes, i si és veritat, hem de fer un plus, com els hem de fer tots, que ens veiem en el marge, dius, calla, que estic al marge, potser que em centri una mica, no? Potser que sàpiga posar la cama següent, perquè és que allà si està no, la caiguda. Si no, vas a petar. Ho hem de deixar aquí, passen 5 minuts de les 8, en Jordi ens assassinarà perquè tens teatre, no arribes, em sap molt greu, comença el següent dels debats sobre què és el patrimoni immaterial. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, per posar aquests temes sobre la taula i aquestes preguntes, jo diria deures també per tots en dues bandes, és a dir, no és responsabilitat d'un sol factor, sinó que estem en el mateix vaixell, entenc, i gràcies per venir-nos a explicar. I ens veiem aviat. Gràcies a tots.